I dels Pallars marxem cap al massís dels Ports. Allà han aconseguit que una espècie autòctona extingida fa anys, el trencalòs, torni a sobrevolar aquests paratges. Joel Dura ve cada setmana a este indret recòndit del massís dels Ports per portar menjar pel trencalòs. És un dels 9 punts d'alimentació repartits per este sistema muntanyós entre Catalunya, Aragó i el País Valencià. L'objectiu és complementar la dieta dels exemplars que s'hi han reintroduït. Avui, però, qui se'n fa un bon festí són els voltors comuns. Les restes d'ossos que hi deixaran són l'aliment dels trencalossos. Avui no n'ha vingut cap, però altres vegades sí que ho ha fet algun dels 3 exemplars que hi volen a la zona des de l'any passat. Primer impressiona una mica, no? Perquè dius, hòstia, pareix que digues, o sigui, t'atacaran i tot al final. Cada vegada se van armant més, però no, són totalment inofensius i només busquen la carronya. El que més va impressionar de veritat va ser veure el trencalòs tirat aquí detrás. Llavors sí que m'aixeca una mica nerviós i tot quan el vaig veure i vaig dir, hòstia, la primera vegada que veig als ports un trencalòs des de quan se va desaparèixer, doncs fa una mica d'impressió. La reintroducció del trencalòs o crebalòs és un projecte liderat per la Generalitat Valenciana amb la col·laboració de diferents entitats, com el Parc Natural dels Ports. S'hi han portat 2 polls d'un centre de cria de Jaén i 2 adults dels Pirineus, un dels quals va tornar al seu lloc d'origen. A poc s'espera que s'hi vagin adaptant. Se n'alliberaran més exemplars fins que s'aconsegueixi una colònia estable. A nivell global és una espècie que està en perill d'extinció. Al Pirineu sí que les accions que s'han fet s'ha recuperat bastant l'espècie, però el que falta és treure-ho del seu nucli fort del Pirineu i estendre-lo a altres massissos de la península. L'home va fer extingir el trencalòs dels Ports a principis del segle XX amb esquers enverinats i cacera. Ara, però, fins i tot li dona de menjar perquè la seva imponent silueta no torni a desaparèixer del cel.